Hi havia una vegada, en un lloc molt llunyà, però que també podria ser aquí mateix, un grup de 5 infants que eren molt llestos. Ja de petits havien deixat en ridícul els seus mestres. Sempre anaven junts i mai no establien cap relació amistosa amb cap altre nen o nena. Tenien una gran facilitat per aprendre idiomes, donaven pallisses als millors jugadors d'escacs i tenien un do innat per conduir tota mena de vehicles. Però tot allò bo també té el seu costat negatiu. Aquells nens, a mesura que s'anaven fent grans, s'anaven tornant més insolidaris, agressius, i s'ho passaven d'allò més bé jugant a batalletes i fer el soldat. Les armes eren la seva joguina preferida. El món militar els contractà per crear noves armes. Els ompliren de medalles. I la seva fama era tan gran que una companyia els proposà, a manera de broma, construir una arma que pogués destruir el món en 10 minuts. Ells s'ho van prendre seriosament. Es tancaren en un superlaboratori i començaren la seva comesa. En el món, milions de persones es manifestaren per la pau en saber el que es pretenia construir. Fins i tot s'obriren unes apostes per veure si ho aconseguirien o no. I van anar passant els anys sense que aquells nens, que ja eren uns homes fets i refets, diguessin res sobre el seu projecte. Un dia, tots 5 van sortir del laboratori, van convocar els mitjans de comunicació i tot el món estava expectatiu. Però l'arma no es veia per enlloc. Ells començaren a córrer i a córrer i a córrer. La gent pensava que allò era una presa de pèl, però ells continuaren corrent i en un moment donat començaren a volar. Es fongueren en un sol cos i un soroll eixordador inundà el cel. Una onada de calor ardent va sobrevenir sobre la terra i uns segons després un esgarrifant silenci ho va embolcallar tot. S'havia aconseguit batre el rècord. En 5 minuts la terra havia desaparegut, però no hi havia ningú per poder-ho celebrar.